Hola. Avui anem a repassar les preparacions tòpiques, semisòlides anhidres. Si recordeu, estan constituïdes o són tres grups fonamentals: les pomades, les bases d'absorció i les bases d'emulsió, encara que aquestes últimes no s'utilitzen com a formes farmacèutiques. Si recordem el que havíem vist el dia passat, tenim els tipus d'excipient i la nomenclatura dels excipients. En aquest cas, anem a veure les que tenen una lipofília més alta, és a dir, les que tindran capacitat oclusiva i, per tant, són més hidratants. La primera categoria són excipients hidròfobs. Els excipients hidròfobs, com el seu nom indica, tenen una gran afinitat per els greixos i, per tant, no per l'aigua. Tenen un índex d'aigua inferior al 10%. I poden dissoldre o incorporar el principi actiu en la seva preparació. Quins són les matèries que més farem servir? Vaselines, sobretot, silicones, que formen una capa molt fina però molt oclusiva i molt agradable, olis vegetals o glicèrids semisintètics. Per tant, com esteu veient ja en la diapositiva, passem de líquids, de consistència líquida, a sòlids completament. Amb aquests excipients podem fer una pomada hidròfoba directament. Per exemple, així tenim la vaselina salicílica, que és el preparat oficial número 32 del nostre formulari. En la fórmula patró ix al 5%, però el principi actiu, que és l'àcid salicílic, amb capacitat queratolítica, però podria estar en diferents proporcions. I això seria simplement una qüestió d'arreglar. De calcular el percentatge corresponent. Com a excipients, una mescla de parafina filant i parafina líquida. Per què? Dues raons. Per una banda, la possibilitat de dissoldre el principi actiu en eixa parafina líquida per tal d'incorporar-ho posteriorment. I per una altra, la possibilitat d'adequar la untositat i la viscositat d'eixa preparació. Com es prepara? Doncs tenim així el material corresponent i, com veieu, tenim l'àcid salicílic, la vaselina líquida i la parafina sòlida. Parafina i vaselina és la mateixa cosa. Se du a terme la pesada de la quantitat necessària, que la posarem directament en el morter i produirem la pulverització del mateix. Després farem la pesada de la parafina necessària, parafina sòlida, parafina o vaselina, torno a repetir, en la quantitat necessària. Una vegada tenim la quantitat de l'àcid salicílic, es dissol amb la quantitat de parafina líquida necessària, una xicoteta quantitat, al voltant del 2%. Podem afegir-lo directament amb una seringa, és més còmode, però podria, si estem preparant una major quantitat, podríem perfectament haver-ho pesat en un got de vidre i vessar-ho sobre el morter. I l'última part serà anar afegint la parafina sòlida. Evidentment, com ja hem repetit en algunes ocasions, la manera d'incorporar-ho és per dilució geomètrica, a poc a poc. D'aquesta manera en garantim una homogeneïtat major. Una vegada acaba, portem a terme el seu envasat, generalment en un tub d'alumini. Com veieu, la preparació, n'hi ha
moltes maneres, però us recomano el preparar com una mena de cilindre que s'envolta en un paper, en un xicotet paper, dels que estan encerats, perquè no retinga la nostra preparació, i aquest tipus de tub de paper ens servirà per a incloure dins del el tub d'alumini. Amb uns xicotets colps sobre la taula, el que fem és que abaixi tota la preparació perquè no hi haguin bolses d'aire, i després, com que el tub és maleable, pues se pot tancar tranquil·lament. Evidentment, menys d'una doblada, perquè si no podríem donar lloc a eixides per la part de darrere. I quan parlem de les bases d'absorció anhídres, de què parlem? Pues de la mateixa excipient hidròfob, al qual s'afegeix un emulgent de tipus AO, és a dir, de fase externa oleosa. Se poden utilitzar com a pomades emolients i també es poden utilitzar per a preparar emulsions posteriorment. Les més utilitzades són les bases d'absorció fetes amb lanolina i amb mescles de vaselina i lanolina. Per a manejar una base d'absorció, el que farem serà utilitzar la lanolina. La lanolina no té característiques organolèptiques molt agradables, però realment és molt emolient i s'utilitza molt en formulació magistral. Té l'aspecte que veieu en la diapo i que després podreu utilitzar. Li calcularem l'índex d'aigua. Per definició, l'índex d'aigua és la quantitat d'aigua en grams que reté de manera estable 100 grams de pomada o d'excipient. Llavors, com es determina? Fàcilment. Pesem 10 grams de lanolina, el posem en el mòrter i anem afegint 0,2 en 0,2 mil·lilitres d'aigua i treballem. Cada addició s'ha de treballar fins a l'última, que no podrem entrar més. I llavors, comptarem tota la quantitat i farem el percentatge corresponent. En aquesta preparació, què estem fent? Afegir aigua. Què li passa a una base d'absorció quan li afegim aigua? Es transforma en una emulsió de fase externa oleosa, que és el que haurem preparat finalment. Haurem preparat adeps lanae, que és el nom en llatí de lanolina, cum laude, que és, per tant, una emulsió de fase externa oleosa, i les característiques de les quals estan reflectides en la Real Farmacopea Espanyola. Per últim, l'últim excipient que veiem avui és les bases d'emulsió anhídres. Com vos he dit, no s'utilitzen com a tal excipients. És un vehicle oleós, un vehicle hidròfob, com els que hem vist, parafina, vaselina, mescles, amb un emulgent de fase externa aquosa. Sovint també s'incorpora un alcohol gras, que com sabeu té capacitat d'emulgent de fase externa oleosa, però que en aquest cas funcionarà com a estabilitzador de rigidesa. S'eliminen fàcilment amb l'aigua, se diu per tant que són excipients rentables, però no se poden utilitzar, però no se fa normalment.